La regidora Mònica Álvaro. Jo sí que voldria felicitar aquestes persones que han vingut avui, que gràcies a elles hem aconseguit aquesta unanimitat. Estem parlant de persones. Amb el compromís ens preocupen molt les persones, ens preocupa molt la difícil situació que teniu. 89 treballadors d'aquesta residència, 145 usuaris que teniu dia a dia. I han vingut a este plenari en la feina una miqueta avançada. Des del 14 d'octubre que tenim el nostre grup parlamentari una pregunta feta en la qual demanem saber quan cobrareu, quan se pagarà aquest deute. Senyor Folgado, prenc el que ha dit el senyor Ibáñez i li demanaria que quan vostè parli en els seus allà a les Corts es recordi que està aquesta pregunta damunt la taula i que per favor contesten aviat perquè són famílies les que estan pensant en si vindrà o no vindrà el seu salari. A nosaltres, com us dic, la vostra situació ens preocupa, no podem fer molta cosa més de la que han fet, però així ens tindreu, així teniu els braços oberts d'un ajuntament per unanimitat. I jo no sé si els meus companys aquests dies hauran tingut la sort de parlar amb la gent que vosaltres esteu atenent al centre. Jo sí, i ho sabeu. I volia donar-vos les gràcies. Moltíssimes gràcies perquè sé que ja fa un temps que sabeu que la vostra nòmina està pendent d'un fil, però que els usuaris no ho han notat. I això, de veres en el cor, en la mà, vos dic que moltíssimes gràcies per la tasca que esteu fent dia rere dia, que continueu endavant i que continueu lluitant. Mireu una cosa, la dependència no és ben. Això no ho dic jo, això ho dia la gent en València, quan milers i milers de persones van anar a manifestar-se per els impagaments. I ahir mateixa explicaven que quan el benestar mor, solament queda l'assistència social, que també està ferida de mort. Estem a un pas de la beneficència i si no s'hi posa remei, i nosaltres, tots plegats, som els que hem de posar remei, si no s'hi posa remei, prompte ens veurem abocats a la caritat i a l'almoina malenteses. Jo vos convido a dir el que ahir es deia, ni un pas enrere i moltes gràcies de nou pel vostre suport. Moltíssimes gràcies.